L'Ocimax de Mou ja mostra els primers símptomes de revitalització. Els ferros de la façana, que havien quedat rovellats, els estan pintant en aquests moments. Un rentat de cara que només és un primer pas per la recuperació d'aquest espai d'oci tan emblemàtic. Daba pena, es decir, verlo como se convertía en una cosa como muy paupérrima, estaba muy dejado y ya era hora de que lo recuperaran. La gent jove no sap on anar i moltes vegades va a Mercadona a passar el dissabte cada vespre. Que la gent jove hagi d'anar a un supermercat me sembla una cosa bastant increïble. Tan sols el cinema ha resistit el pas del temps mentre veia com la resta de locals tancaven. Va començar esplèndidament, no s'havia vist mai. Vam haver un poquet de crisi, com per tot, i després ara tenim la gran sort de que hi ha una empresa que està reconstruint tot això. Després de més de 10 anys de locals buits i degradació de l'edifici, l'empresa concessionària Procusa Menorca preveu que a principis de 2025 el centre estigui a ple rendiment amb una nova bolera i establiments de restauració. Sabem que ells estan negociant per poder dur aquí nous negocis, nous serveis i que, per tant, aquest espai que està ben al centre de Mou deixi de ser un espai majoritàriament buit, que és el que passa en aquest moment, per ser un espai que té activitat. Això és el que nosaltres volem. Però abans les tasques de manteniment seran complexes, com la reparació de les filtracions que hi ha a l'aparcament. L'empresa estudia ara quin nom posarà l'espai d'oci en aquesta nova etapa que tot just comença.